pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pables un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Sanitat tanca els consultoris de Beniopo i Benipescar i es integra en el centre de salut de Ross de Corella. Torna el festival de la Cançó a Oliva. La Conselleria de Sanitat te previst introduir cambis en el mapa sanitario de Gandía. En este sentido el més relevant és es que es contempla el tancament dels consultoris de Benipescar i de Beniopo. Beni Segons el pla previst, tots dos consultoris quedaran absorbits pel centre sanitari integral de Ross de Corella. El fet és molt rellevant, ja que no sols es tracta de consultoris de dos antics pobles i amb un sentiment d'identitat molt arrelat, sinó també perquè en l'actualitat al voltant de 1.500 persones de més de 65 anys pertanyen a esta àrea. Recordem que precisament l'Ajuntament de Gandia va aprovar el passat 28 de setembre en plenari i de manera unànime, és a dir, amb el beneplàcid de tots els grups polítics, una declaració institucional en la que s'exigia a la Generalitat que mantinguessin oberts precisament els consultoris auxiliars metges de Beniopo i de Benipescar. Este mateix matí ha comparegut una representació del govern de Gandia amb l'alcalde José Manuel Prieto al capdavant, en la qual s'ha mostrat el rebuig a la decisió de la conselleria. Al mateix temps s'ha anunciat que l'Ajuntament de Gandia ha presentat al·legacions per a que es paralitzi el tancament de tots dos consultoris auxiliars, almenys fins que s'escolten les demandes municipals. La conselleria paralitza el tancament dels dos centres, almenys fins que s'hagin escoltat les nostres al·legacions i que en el cas del mapa sanitari no s'ha raonat amb l'Ajuntament i s'hauria d'haver dialogat amb l'Ajuntament de Gandia, almenys per a que poguérem haver donat el nostre posicionament com a govern de la ciutat i com a ciutat, però també per a que haguem pogut deixar diàleg extraure conclusions que afavoriren i no que perjudicaren els dos districtes als que se'ls tanca el consultori auxiliar. La titular de Sanitat de Gandia, Liduvina Gil, ha assenyalat que el tancament que imposa la Conselleria suposa allunyar el model de serveis propers a la ciutadania perquè fa la primera tinenta d'alcalde, la nacionalista Alicia Izquierdo, ha assenyalat que la defensa dels interessos de Beniopo i de Benipescar, que van ser pobles abans de la seva adhesió, és un deute històric que Gandia no pot oblidar no ha d'estar a més de 15 minuts de la seva distància de, de treball o de la seva distància d'on viu. I aquest model de 15 minuts és un model de ciutat saludable, de ciutat integradora i d'alguna manera aquest canvi per part de la Conselleria ens porta a allunar-nos d'aquest model. Gandia té un deute històric amb Benipeixcar i amb Beniopa com a pobles. I en el moment de la seva anexió, i s'explicava també, es va comprometre a seguir mantenint uns serveis que dignificaven aquests espais. Pel que fa a aquest assumpte, el grup popular de Gandia ja ha anunciat que donarà suport a una nova reivindicació municipal per a que no s'eliminen aquests consultoris auxiliars, encara que recorden que la supressió d'aquest servei en Beniopo i Benipescar ja estava contemplada molt abans que s'edifiqués l'actual Centre de Salut de Ros de Corella, com una part que justificava la necessitat de construir la nova infraestructura sanitària. Recorda el coportaveu del PP Vicent Gregori que les primeres declaracions públiques per part de l'executiu local per a que es mantinguessin tots dos consultoris no es van formalitzar fins que no va entrar a governar el PP en la Generalitat i que aquestes instal·lacions auxiliars no estan en les millors condicions. Han passat molts anys en els quals s'han pogut fer gestions per part d'un govern socialista i de compromís a la ciutat de Gandia i d'un govern del Partit Socialista i de compromís a la Generalitat Valenciana per a que arribi aquest moment que ara ja estan traslladant-se tots els departaments al nou centre integral de Reis de Corea on ja s'ha decidit des de fa molt de temps que això va produir-se a Xina. Jo no sé si presentarà al·legacions, sí, pot quedar molt bonico i estèticament de cara a la ciutadania, però el treball no se fa ara, se tenia que haver fet amb molta anterioritat. Durant quatre dies, la plaça Rei Jaume I de Gandia es converteix en el major aparador de la literatura valenciana. Sota el lema Arrels i Territori arriba a la ciutat la quarta edició de la plaça del llibre. La seva programació creix en guany respecte a l'edició anterior i suma la participació de més d'una trentena d'editorials i institucions. També presentacions, recitals poètics, teules redones, exposicions o tallers. Tot, per descomptat, vinculat al llibre. La lectura, no? La lectura és felicitat, és llibertat, no? Aquest drac que tenim ací, sé sí, drac, drac de Sant Jordi, sí, que parlarem al artista, Chules, sí. Aixè sí. és una imatge eh, eh que ens fa eh imaginar, no? Eh imaginar-nos un món, un món que sense el llibre no existiria, no? Aixès ales del drac que vola la nostra imaginació. Això és la plaça del llibre. Sí. És una cita amb eixa imaginari col·lectiu que tenim tots els valencians i valencianes a través dels nostres llibres, de les nostres autores i dels nostres autors. Fins al diumenge, vora 2.500 títols, es posen a disposició del públic envoltats d'una programació transversal dirigida a tots els públics. Tota una proposta cultural que enguany també commemora la figura del poeta valencià Vicent Andrés Estellés i ofereix diverses opcions perquè el llibre i la lectura es convertisquen en un element quotidià. Una filosofia que les biblioteques de Gandia treballen al llarg de l'any. Que el, llibre siga un element quotidià, natural, pròxim, en la vida de les persones, dir, és el nostre objectiu i treballem durant tot l'any en aquest sentit. Aquest event és, és fonamental, la veritat és que és una festa, és, una, és un punt d'encontre que va en la línia del que és el nostre, el nostre objectiu o la nostra filosofia. La Fira i Festes d'Olivar recupera un dels seus actes més multitudinaris, el Festival de la Cançó. És una cosa que agrada moltíssim a la gent, igual a la gent gran que a la gent jove, i és moltes persones, en fi, 2.500 en el 2019. El concurs està dirigit a totes les persones. Únicament han de complir el requisit que siguen no professionals i majors de 18 anys. Es pot participar tant de manera individual com col·lectiva. La primera fase de selecció tindrà lloc el divendres dia 7 de juny a les 8 de l'esprà i es farà la segona planta dels llars dels jubilats. I perquè farà, per el que és la final, es celebrarà el dissabte dia 15, que serà ja en plena fira. Tot un espectacle el que acollirà el parc de l'estació, on sols 10 classificats per a la final es disputaran els 4 premis, un d'ells concedit per l'Associació de Comerciants d'Oliva. Consisteix en un trofeu i 200 euros per a gastar en el comerç d'oliva, per a dinamitzar també un poc més el que és l'economia. Les bases per participar es poden consultar al web de l'Ajuntament. Continua obert el període d'inscripció de per a este Festival de la Cançó d'Oliva, un concurs que s'emmarca en les dues setmanes de programació que oferiran en guany la Fira i Festes del municipi. Tornem a recuperar, com dit, el Festival de la Cançó dintre de la programació de la Fira, que és la nostra festa per excel·lència, una festa oberta i participativa, on tot el poble és al carrer i disfruta de les activitats que fem. Frutas Amador patrocina els esports. Dos atletes i un entrenador de la secció d'atletisme adaptat del Club de Correr el Garbí acudeixen al Campionat del Món d'Atletisme que es celebra en Kobe, a Japó, del 17 al 25 de maig. Els atletes Kim López i Héctor Cabrera, acompanyats del seu entrenador, Juan Viescolano, acudeixen a la cita mundial per aconseguir la plaça als Jocs Paralímpics que es celebraran a París a finals del mes d'agost. Kim López competirà a la matinada del divendres al dissabte a les 9 hores hora local, a les 2 de la matinada en hora espanyola, en llançament de pes F12. López torna a l'alta competició després d'un paró per lesió que l'ha tingut parat més de 6 mesos. Pel seu costat, Héctor Cabrera competirà el dijous 23 de maig a les de 7 hores, hora local, a les 10 hores, hora espanyola, en llançament de javelina, on el seu gran objectiu és arribar fins als 60 metres per poder assistir als Jocs Paralímpics de París. Els dos atletes arriben en un estat de forma espectacular a una cita que és decisiva per a poder acudir, com dèiem, als Jocs Paralímpics. Frutas Amador patrocina els esports. En Paula. Paula I és...? És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa ontinyent. Ahora no te flipes que continúe siguiendo un par. Thaisao ha patrocinado este informativo.